Hola experts, jo sóc la Mariona Aravia, Book a les xarxes socials i la recomanació que us vull portar avui és Hamnet. Acaba d'arribar a les llibreries, de fet va arribar el 24 de febrer i és un llibre escrit per Maggie O'Farrell, que és una passada. A mi m'ha encantat i crec que es convertirà en un dels meus llibres preferits d'aquest 2021 o de la vida, ja podria dir, perquè està escrit tan bé, té totes les tècniques narratives i tots els recursos estilístics que t'ensenyen a un curs d'escriptura. Està escrit tan bé que quan el comences no pots parar de llegir, t'enganxa i vols seguir llegint. A més, té una estructura molt peculiar perquè en cada capítol viatgem en el temps, un capítol és el present, l'altre el passat, i això crea un ritme molt trepidant que t'enganxa moltíssim a la lectura. I això, jo el recomano moltíssim a tothom. Està basat en fets reals, està inspirat en el fill de William Shakespeare, que es deia Hamnet, i es diu que la seva mort va inspirar l'escriptura del gran clàssic Hamlet. I això, tot i que no sigueu per això molt fans de Shakespeare, jo us el recomano moltíssim perquè no es centra gens en el que és la figura del seu pare ni res, simplement es centra en el fill i sobretot en la seva mare, que és un dels meus personatges femenins més potents que he llegit mai i que us enamorarà. Bona lectura. Ai, me n'oblidava. I la cançó que us vull demanar, que no puc parar d'escoltar en bucle, és We're Good, de Dua Lipa.